pasa que no come echarse, que té un dolor de galta de cul? No li passarà ara. Pues tu eres poc cabró. Mitja pensió. No ha de desoflar. Però si... No ha de desoflar. Han sigut 2 minuts, no, ahir dins. 2 minuts, 2. Hasta 5. 2 minuts. 5 minuts puc estar ahí. 3. La mare que t'ha parit, desde luego, sí que, així sí que se fareu rics en este poble, sí. Ja se fa el partit. Sí, home, mira, espera, fíjate que està partit. Venga, y també. Mira, ahí. Dos faros partit. 2 faros partits. Fica-li en un altre, cabró, que no ho matricula. Matricula tampoc no porta. Mira, l'intermitent també, mira. Hòstia, has tractat l'intermitent, clar, sí, güey. El dos faros. Ah, pues yo voy a pagar tú. Que yo voy a los antes. Era, venga, apunte. Pero, Intermitente. no me traen, seguro. Ah. Entonces no, al maricón que está perdido. Pero es que, a ver, pero per 2 minuts, Intermitente partit. tu t'has empenyat en fotre amb atenció i jo una estaca que trencaré el cap, policerdo. Però tu te creus que això és normal, Espera, que si tinc una ratlla, mira. Apuntava també, Espera, que efecto se enxapa, dígame, i de efecto se esta la del intermitente encara. Ara quina era? Rayeta de chapa. Ai, la parada. Eres com a menys. Rayeta. Però tu, això que te paga per el banc. Paga con bulla. Espera. Exactamente igual. T'has quedat sense denúncia, cabró. No, mira. Va la diarrea, t'agarre. No t'agarra la diarrea, no. Per 2 minuts. Per 2 minuts, però tu te creus que... Véame que ve. Això ho arreglaré después, que Fica'm en un altre per tirar fem al carrer, home. fem al carrer. Mira, muy bien, muy bien. Fem al carrer. Mira, més fem. Tira més, un altre més, home. Ara, ahí també, una per abuso de... Ese del fem al carrer. Que ara està Pérez, que me fique de la cosa. Ara quina me vol. La del carxot, com val? I si han d'aquí a més cara? Però com val? 500 euros. Apunta'm mil. Ja me sí, apunta'm mil. Espera. 1.500. Ja me la necessitat ja, mejor la pensió d'este mes i la del mes que ve, cabrito. Claro. Tirar borra. Tirar Ja me sí. borra. Vols que te duc un altre talonari? Jo te duc un altre talonari! I seguís fent-ne, va, tira-li, va, un altre. Espera, 2.000, tira un altre, va! Home, ja si no veia 200 pesos més. Ah, no, encara són euros. Tira-li 200 pesos de euros. 120 euros. Ho va calcular que m'està catxant. A veure, girat. Ahora la cameta un poquet. Y esto me parece. Això te costará 2.000 pavos que te denunciaré per maltratos policiales. A tu, cara de gil, que te es cara de gil. Espera. Espavila que me se crema el dinar. A la tit. 4. Cara de gili. Vale. Ja està, ja ha acabat. Que va. Panollo, que eres un panollo. No queden més. Hòstia, va, espera un moment, aguanta. Ja me sí, aguanta un poquet. És que perca l'autobús, saps? Ya te apañará, yo qué coño que le quiero coche. Os repartiu solet. Confundir
Casio. Continuem amb la música. En 2012, Maria Carey s'ubicava en el segon lloc de la llista de les 100 dones més grans de la música, només per darrere de Madonna. A banda dels seus èxits comercials, Maria Carey ha guanyat molts premis i és famosa pel seu registre vocal de 5 octaves. Reyes és avui la nostra Maria Carey particular i ens acosta un dels temes més coneguts de la cantant, Without You. I ho fa acompanyada per Lodi, Palmi i Patricia. Com veuen, els nostres artistes no se'ls vesteix cap cosa, tampoc l'anglès. Ja han vist com qualsevol idioma és factible per als nostres cantants. Anem a canviar altra vegada de registre i estic segura que els va continuar agradant l'espectacle. La cançó del grup Laredo de més èxit fou El último guateque, suposo que els sonarà. Un tema que és un cant optimista als guateques, als primers balls, als enamoraments adolescents i les cançons que sonaven en els tocadiscos. El Grupo 78 ens fa reviure esta nit aquests balls amb El último guateque de Laredo.
Ranieri aconseguí un gran èxit musical no només en el seu país, sinó també en altres països europeus, entre ells Espanya. A més de cantant, Máximo Ranieri aparegué també en pel·lícules de cine i de televisió. En 1969 guanyà el programa Cançoníssima de la televisió italiana amb la cançó titulada Rosas Rojas. Precisament, esta cançó, Rosas Rojas, és la que ens interpreta esta nit el nostre artista particular, Jesús. Lo que quiero de ti. compositora, ballarina, actriu, escriptora i coreògrafa suïssa d'origen estadounidenc. Amb una carrera llarguíssima, és considerada com la reina del rock. Tina Turner és ben coneguda per les seues actuacions en directe, sempre molt enèrgiques i la seva poderosa veu. Ha venut més de 200 milions d'àlbums en tot el món. Un tema mític del repertori de Tina Turner és el que ens interpreta Palmi, acompanyada d'Anna i d'Irene. The Best. Fire.
trompetistes que pianistes, que actors, que cantants. Ara bé, quan se junten, jo crec que no hi ha altra parella, almenys la contornar, que es faci riure tant com els dos que van a eixir ara. I a més és que són Agustín i Acasio y Agustín, tanto monta tanto. Res més, no es pugui res més, només que convidar-los a que no continguen la risa. Si tenen ganes de riure, endavant, no la continguen perquè no ho anem a fer ningú. Agustín i Acasio, sense més. Uy, Eliseo, buen día. Bien, ¿qué tal? ¿Cómo va la vida? Yo. Mira, pega una boteta, yo lo que te aburrirse y el tío diario, voy a repetir el que digo, Lo único que digo es, ¿tú también? Ahora tarde para decir el diario, ¿no? como que fa por fresqueta, güey. Pero eso, En vez, y la chiquilla como me mete espanta. todo el día así. Yo no la montaña, no, que esto tiene un vértiges. Madre hostia. Bien, Que esto es un ruido. no me enredes. Estos son ruidos. Que no se enrede. Ruidos. Sí, sí. Este res. Ah, no. No. No sé per què, perquè si no m'ha mateixat antes no. Què? El món està perdut. Hay en un planeta en condiciones óptimas para la vida de Rajoy. Se podría lanzar al presidente del gobierno antes de otoño. ¿No pueden enviarlo de más? Hombre, pues, si nada, no me va bien, sí, ¿no? Joder, para que se tenga que esperar a otoño, pues, la entiende más, pues que nos la arregla un poco. Si es que... Pues, un pedo obliga a un avión a aterrizar. Varios pasajeros señalaron la presencia de un olor suntuoso. En lugar de pensar que viajaban con un tipo tan cochino como idiota, debieron achacarlo enseguida a un ataque terrorista. Así va a agarrar de seguida. Se tira un pet i au, una bona plata de pedal que t'arrega un. Así es terrorista. Terrorista. Pues, aquí un incendio me feo. Ah, espera. Expert y no pots negar-lo. Impossible és agafar-lo, ja que es perd entre la roba i perdent-se. Hi ha qui el troba i el tasta sense buscar-lo. A lo que era, no? Si un tercer de bon ventrell contra el racó d'un tonell, la molla, la cama o el sant, pot dir als que té davant qui l'agafa per ell. Jo. Ja apanyarà, ja. Altra la calceta. I aquí té gràcia per això, Si en el llit ho té interès de tapar-se més i més, perquè catar-lo desnuca i la dona li retruca, del retruc no se perd res. Era tot pecata, para agarrar. Y...
Los futbolistas de primera división chutarán mal hasta que Rajoy dimita. El gobierno podía aplicarle la ley antiterrorista. Tócate con mano. Ahora anem a arribar. És que... Ui, de fet, hòstia, que Déu me lleig. Aquí tot. Interior invertirà dos... Espera, tenim vista vaginal. 2,5 millones de euros en... Espera, buen venido. Bueno, eso es vanas, claro que no. Yo buen venido. 2,5 millones de euros en prepotencia para la policía antidisturbios. Això... Muchos agentes todavía demuestran respeto a los manifestantes. No ho he sentit l'altre dia una vegada i és de veres, L'altre manifesta els dirigents en València, vaig a Narió i estem... València? Esta I de s'ha d'estudiar, havia anat jo i me digui, vostè on va? M'ha dit que jo aquí... Pase, i en educació tu la policia. De puta conforme pase m'ha rearrencat. Aquí estan gastant l'educació. ¿Qué no sabías tú? ¿Qué tal en la PRL? Que... Un Prohibido asteroide... morirse en el Juan Suau. No, este no es, ¿no? Prohibido morirse en el Juan Suau. Mira, acá te vuelvo. Un asteroide impactará contra la Tierra en el año 2880. Quan tu ho veges, ho celebrarem. Los campañitos cauran ese día. Mira, pues un hombre finge su propia muerte para no casarse. Conseguía la gana. Qué puta que llega de día, tú. Qué que... Hecha de puta. Seguro. Mira, espera, era este. Solicita divorcio tras enterarse que su mujer era un hombre operado. Pero, ahora, esto no me cuadra a mí. No te cuadra. Con cuadrado que... Y desde circunstancias. estaba operado, después de estar casada, se entera de que era un hombre operado. Uy, pero no era una bola. Era bollera. ¿Era qué? Bollera. No, això és de foc. Pues no m'acaba de cuadrar a mí això. Tienen que tocar aunque los curas no lo tienen claro, la masturbación podría tipificarse como aborto. D'ahir per avant. Mira, tanta propaganda, tío. Aquí hi ha de tot. Maquillatge. Què vol dir maquillatge? Pintar algú molt lleig perquè has de semblar una cosa bonica i que al final es queda pitjor que tal. Jo tinc una tia que té 103 anys. I l'altre dia vaig a veure-la i què fa, tia? Diu, aquí estic pintant-me. El seu Parkinson estava tirant de fuego. Arreu, clar, no. Dic, ¿esto para qué? Dic, no estarme guapa. Dic, ¿y eso como el efecto o...? Clar, que ahí, no, yo creo que efecto no dice que ser. Algo de parar, però hasta quan? No, ja, aquí també hi ha un anuncio d'això, de la depilació a Sòcies. Això serà quan li lleven l'avi d'algú. O serà això que se fan les dones que es consistiguen ofreciendo el cerdo y se demás pero se ofrece uno a uno. Agarra por pan de pique, agarra una paleta y no se queda.
ser quan vas a la manifestació i te cachen, que et curen enseguida. Però mejor. No, això és pedicura. Lo de la pedicura. Gràcies, bombón. Mira tú, tratamientos faciales y corporales. Això sí que sí. Ella tracta i jo mentir. ¿Qué trata? De que tú le digas que dona de eso y donarle la raó. Yo también le Que digo. és molt bonica i jo mentiré. Le dije el número que Mari, que mira, El de tractament que... corporal és quan es pregunta ¿veu que rosa? Tinc que cobrar tinc més panxa que la meva amiga Maria? ¿Qué va a decir que no? Així està el tractament. Claro, Se trata de cerdo, grosser, vamos, que se trata de tot. de todo te digo. Si le digo la verdad, vas a cagar. Tienes que decir mentiras a punta pala. Tú, después del masaje facial japonés, ¿eso qué es? A veure, la que diga jo, maratge de també, no? Ah, yo te pido feliz. Esto tampoco sabes. ¿Qué hora? Pero que no es normal. ¿Cuántos días ni yo, digo? Pues para un masaje digo, te digo, pues pongo el final feliz, digo, sí, yo pongo 80 pavos. A ver, pues, si no tengo 80 pavos, ya con el régimen payaso, la auto con la trompeta, ya me buque, digo, no, el final feliz, que es que muy bien, tú. Hubiera el cumpleaños de un chiquillo. Bueno, reflexología, wow. Ai, com que jo que anar a tallar. Això te puc explicar jo, ara te ho explico, home. Tu quan vas a tallar, tu n'has de tallar alguna vegada. Tu t'has de la vida, la merda. A mi me digueu, allò està de la merda de la vida i Va passar boleta. ara m'envien, deja la merda, i no puc, ja m'han enviat. Un dia me diu, l'altre dia me diu, vol vindre a aclarir, dic, no m'aclarir jo. La edat és que ja no te pot pensar que no. I ara això, Això és me ho has d'aclarir tu. entres a l'or. Te escucho, mama. Reflexología polar. I te quedes mirant de l'arbre. Que no saps mai per on entrar. Això per primera, perquè te diuen que si los mayas te dan ricas, que no sé què, però tu entres, te quedes mirant de l'arbre i ara què li faig? És que reflexionar. Perquè quan li lleves el tronc que no toca, bueno, el coratge que li dice de qualsevol manera. Però que després empecé a veure l'home i diu, este Lluís Rendote. Això faig que siga el túnel de Guadarrama, de pujar a Madrid. Això és reflexiología. Novato lo antes, ¿no? Y ahí tiene que reflexionar así. Pero ell pot, perquè de prou. Antes era que feia jo de policía, ¿no? No me cabía la gorra. No cabía la gorra. Bueno, Ahí se la apoyaban a más, reflexología polar. No, Ara ve amonateràpia. Amonateràpia. Això ho practico jo prou en casa.
fica'm una copa. Però què la vol? El conyac, com va dir, dic, avui no estic per prendre decisions. Però què la vol? El conyac va dir, tu ets un fill de puta, no? No t'estàs dient que no puc prendre decisions. Tu mateixa, camarero que está quedando en asco. Un juez de Valencia rechazó la demanda conjunta de más de 2.500 preferentistas. Ah, sí, entonces lo pago y se queda así. De la 1 será obligatoria en todos los cines de España. Se proyectará antes de cada película. No puedo ser. ¿Va a tornar Paco? Ahí se está la casa. Un grupo de médicos sostiene que mirar los pechos de las mujeres alarga la vida. Yo lo que no noto es que me está larga la vida. Bueno, algo me está larga, pero la vida no. Pero pechos es de las pobres. No, cuando te metas la que hostia, está mamare. Vaya a botar etiquetas todas yo. Bona nit. Després de llegir i ben llegit el diari, tornem a la música i ho fem de nou per la porta gran. Membre d'una família d'artistes, Malú començà la seva carrera amb 15 anys, només amb l'objectiu de no anar a l'escola. Avui en dia porta 17 anys en el món de la música, amb 9 discos, 3 recopilatoris i 3 directes. Blanco y Negro, la cançó que ens interpreta esta nit Quina, és el primer single de l'àlbum Guerra Fría. Sé que sobraron motivos contigo porque me matas y ahora sin ti ya no vivo. Tú dices blanco, yo digo negro, tú dices hoy, yo digo vengo, miro la vida en color y tú en blanco y negro. Dicen que el amor es suficiente, pero no tengo el deber de hacerte frente. Tú eres quien me hace llorar, pero solo tú me puedes consolar. Mi amor, mi vida, a pesar del dolor, eres tú quien me inspira. No somos perfectos, somos opuestos, te amo Me odias, me quieres, siempre contra corriente. Te llevo en mi mente desesperadamente. Por más que te busco, eres tú quien me encuentra. Dicen que el amor es suficiente, pero no tengo el valor de hacerle frente. Tú eres quien me hace llorar, pero solo tú me puedes consolar. Te regalo
dissenyadora de moda, empresària, productora de televisió, coreògrafa i perfumista estadounidenca. I és també jurat del programa de talents American Idol. Com veuen, el dia a Jennifer López li dona per amunt. Del seu repertori, Loli ens interpreta Que ironia i ho fa acompanyada per Palmi, Maritere i Reyes. L'artista que ara ens interpretarà la cançó d'Índia Martínez, Vencer a l'amor, vol dedicar aquesta actuació seva d'avui a la seva família i als seus amics. Ara descobriran qui és, jo encara no ho sé, només sé que el guitarrista és Agustín. Vencer a l'amor d'Índia Martínez.
te llamaba sola y triste, pero nunca estabas, nunca estabas. Mi corazón se fue cuando me encontré y todo. Y solo hay una vida por vivir. Camino y camino, pero no me levanto el castillo de ilusiones y sueño con mi mano sola, mi silencio, mi corazón. La visión del cielo con mi pelo, son 4 besos y un portazo, te quiero que me está matando, me está matando y me duele. Quiero salir, abriré por fin mis alas blancas. Camino y camino, pero no me levanto el vuelo. Levanto un castillo de ilusiones y silencio. Camino y camino, pero no me levanto el vuelo. Levanto un castillo de ilusiones y sueño con mi mano sola, mi silencio, mi corazón. Camino, pero no me lanzo de un vuelo. Levanto un castillo de ilusión y sueño. Acariciar el cielo con mi mano, Luz Helena Ruiz Bejarano, batejada artísticament com Luchadilla, és una de les cantants més importants de ranxeres i és també una actriu reconeguda. Del seu repertori, María Jesús, acompanyada dels dos acacios, per Jesús i per María Dolores, ens interpreta Tu a mi no me hundes.
Shakira és, a més de cantant, ambaixadora de bona voluntat de la UNICEF colombiana, coneguda pel seu moviment de cadera i també, per què no dir-ho, per ser la parella del central d'un equip de futbol de la Lliga Espanyola. Shakira té temes també més tranquils i més suaus, com este que avui ens interpreta Rosa, que és Día de Enero, l'interpreta acompanyada per Agustín, i li la dedica a la seva filla, a Andrea. Te conocí un día de enero con la luna en mi nariz y como vi que eras sincero en tus ojos me perdí y tuve distracción, qué dulce sensación. Y ahora que me vemos por el mundo como en pedazos de mi piel, yo tengo varios rasguños que te hicieron por aquí, pero mi loco amor es tu mejor doctor. Voy a curarte a mi alrededor, voy a dejarte como nuevo y todo va a pasar, pronto veremos el sol brillar. Tú más que nadie, pero estás en tu orilla y vas a ver cómo avanzar, no se diga ya, vas a ver cómo va, y la misma vida,
veces llevas de emoción. Y aunque parezcas despistado, con leche caminando sale, conoce la razón, y hace bailar tu corazón. Por eso quise saber esa emoción, saber cómo avanzando poco a poco tú seguirás saber cómo va la historia de mi vida. Enrique Iglesias es un cantante y compositor español de música pop, fill de Julio Iglesias. L'artista ha venut més de 100 milions de còpies en anglès i en espanyol. A més de xifres, és un dels cantants amb més èxit de tot el món. Maritere i Vicent ens interpreten una més que coneguda cançó, Bailando. Hoy tú me miras con el cielo como una forma de